Avui al matí han continuat les visites de representants dels diferents partits polítics a la Fira de Calella. Avui ha estat el torn de la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, la diputada per Ciutadans, Anna Grau, Xesco Gomar, del Partit Socialista, Álvaro Clapés, secretari general de Joventut Nacionalista de Catalunya, i Judit Taronjo, diputada al Parlament amb Junts per Catalunya. Després de les fotos protocolàries a l'entrada del recinte, els visitants han fet una volta per la fira i les seves parades. En ser preguntada sobre la fira, Lourdes Ciuró ha afirmat que una fira de 40 anys és de molt mèrit i, en referència a la polèmica d'ahir a Twitter, li ha tret importància. 40 anys de fira sense només una aturada forçada per la Covid és de molt mèrit, a més, en un espai singular, molt agradable de passejar-s'hi. Diu que us va ploure una mica ahir, però... I en tot cas, vull dir, les polèmiques de Twitter són això, no? A vegades el Twitter és com una barra d'un bar i no s'hi pot caure. Per la seva banda, Anna Grau ha posat en valor que la Fira de Calella s'hagi pogut celebrar tot i les dificultats provocades per la Covid. M'ha impressionat, la veritat, la vitalitat de la fira en un moment tan difícil. Sé que altres vegades hi havia més estants, però Déu-n'hi-do el que s'ha aconseguit en condicions molt difícils i penso que és un mèrit de tota la comunitat de Calella. A més, Gomar ha afegit que la missió de la fira hauria de ser la de donar a conèixer el producte maresmenc als altres territoris catalans. Al Maresme tenim un producte en general molt potent i que ens costa molt fer-lo sortir cap enfora. Jo crec que aquesta fira el que creiem que tot el que produïm al Maresme ha d'aconseguir és que vingui gent de fora, que vingui gent d'altres zones de Catalunya i que coneguin la nostra zona, no? Que és una zona rica, és una zona plena i que està obert per tothom que vulgui venir. En referència a la detenció a l'Alguer del president Carles Puigdemont, Ciuró ha assegurat que ha estat una detenció inesperada, ja que no se li podia fer res. Quan Franco va dir atado y bien atado, tenia tota la raó. Per tant, el que va ser ahir va ser una detenció inesperada, certament, perquè de fet teníem l'empara de que no hi havia en vigència, de fet no se'l podia detenir per eurodiputat, encara que no tingués la immunitat, perquè el Tribunal de Justícia de la Unió Europea estava decidint sobre el fons de la qüestió, per tant, no se li podia fer res. En canvi, sobre aquest tema, Grau ha lamentat que aquest sigui el tema central de l'actualitat i afirma que costa de creure que no hagi estat tot premeditat. Costa molt de creure que tot això que ha passat a l'Alguer sigui normal, abans, durant i després, i en tot cas l'espectacle de les nostres primeres autoritats de Catalunya peregrinant allà en vaixell per fer-se la foto a l'Alguer, vaja, ens sembla tot bastant lamentable en un moment que la població ho està passant molt malament. Pel que fa a Álvaro Clapés i Judit Taronjo, de Junts per Catalunya, han afirmat que es marquen com a objectiu el triomf del seu grup a les properes eleccions municipals de 2023. Junts és un partit nou que s'ha d'implantar a nivell territorial i a Calella tenim una partida molt important. És molt necessari guanyar Calella, és una ciutat molt important pel Maresme i tenim un candidat i tenim segur que tindrem una candidatura molt potent i que esperem que també compti amb gent jove. Estem fent una feina des de fa més d'un any amb la creació del nou partit de Junts per Catalunya, aquesta feina ingent a tot el territori i en concret a la comarca del Maresme per tenir representació a tots els municipis i evidentment amb un objectiu molt clar de guanyar les properes municipals a Calella i a la resta de pobles veïns. Així doncs, amb les d'avui es tanquen tot el conjunt de visites de representants polítics a la Fira de Calella d'enguany.